En els dies lliures que tenim per a Nadal, m'agrada estar amb la família, en casa, en els meus amics de tota la vida i disfrutar pues dels ratos que no tenim durant l'any lliures, pues compartir amb la família. Me junten els amics, que quedem per les vespraes, en la família, mengem moltes castanyes torrades que ens agraden molt i poca cosa més. Se junten per a dinar, per a sopar i aprofitar per a passar ratos familiars que durant l'any pues, per viatges i per el futbol no tenim. Són dies lliures, però no pots desconnectar del tot de la competició perquè en seguida tornes a la rutina de molts partits seguits, molts entrenaments. Entonces, pues, una miqueta sí que has de cuidar-te, has de seguir un poc una alimentació, una dieta i també pues, entrenar algun dia per a mantindre. Tinc un gimnàs en casa i intento fer també un poc de bici, cuidar-me una miqueta per a quan tornem als entrenaments pues, no notar la falta de ritme ni haver parat molts dies.